Hola, sóc Alba, tinc 14 anys i vinc a parlar sobre l'expedició del doctor Balmis de Maria Soler. Aquest llibre tracta sobre l'expedició del doctor Balmis Aquest llibre tracta sobre el viatge que emprèn el doctor Balmis des de la Corunya fins a Amèrica. Mentre planifica aquesta expedició, hi ha una altra història en l'Hospici de la Corunya, protagonitzada per un xiquet anomenat XL. El personatge XL m'agrada molt perquè ajuda a les persones que antes pues, no li havien fet massa cas, per dir-ho així, o que no l'havien defès sobre el seu amic, que és el seu amic, que el tracta com un germà xicotet, pues, li fan un poc de bullying. I com és... Com se diu que no es defen molt ell? Indefens. Doncs pues el seu amic és indefens, pues ell ajuda molt a que... a superar això. Sí, recomanaria xiquets de 13 anys o més, perquè aquest llibre compta molt bé com han avançat els avanços mèdics. I gràcies a aquesta expedició, tots avui en dia estem sants i no podem contagiar-nos de la verola. Espero que vos agradi aquest llibre i llegiu-lo, que està molt xulo. Adéu!